Imagina un racó en aquest planeta on l'artesania és la forma de viure dels seus habitants. Un lloc on els seus artesans no han deixat mai de crear i han forjat una tradició de valor incalculable. Imagina un espai d'inspiració, de creació artística, d'emprenedoria, on el petit comerç impera i on compradors d'arreu del món hi arriben i s'enamoren de peces úniques i irrepetibles. Un lloc on la tradició i l'artesania són present, passat i futur. Aquest racó és per a vosaltres. Artesans i artesanes, la vostra botiga taller us busca. Que vagi bé. El vostre lloc és la Bisbal d'Empordà.